Aquest és un d'aquells vídeos que em fa especial il·lusió fer, ja que en aquesta ocasió implementarem un algoritme de vida artificial molt conegut. Es tracta de l'algoritme Boids desenvolupat per Craig Reynolds a l'any 1986. Aquest senzill algoritme recrea el comportament de bandada d'alguns animals, com és el cas d'algunes espècies concretes d'ocells, peixos i fins i tot d'alguns mamífers com les ovelles. Boids forma part de la categoria d'algoritmes d'intel·ligència col·lectiva. En aquesta categoria s'observa que certs éssers vius no són particularment intel·ligents quan fan vida per separat, però quan conviuen junts poden realitzar tasques complicades com es pot observar a les colònies de formigues i als ruscs. L'analogia en el cas de l'algoritme Boids la trobem, per exemple, en l'alineament d'aus amb vol, en el comportament de ramats, en el comportament d'un banc de peixos o fins i tot en manifestacions humanes. La particularitat d'aquest algoritme és que els individus o agents es comporten com si obeïssin les ordres d'un líder, però la realitat és que no hi ha cap líder i cada individu pren les decisions de forma autònoma. En la cultura popular podem veure la presència de l'algoritme Boids en una de les escenes més memorables de la pel·lícula Jurassic Park. L'escena mostra com un grup de dinosaures de l'espècie Gallimimus fuig de l'atac d'un tiranosaure, corrent a través d'un prat imitant el comportament d'una bandada d'ocells. Abans de començar amb la implementació, primer explicaré els fonaments de l'algoritme. A partir d'ara anomenarem Boid quan ens referim a un individu. Tal com ja he mencionat, els Boids no segueixen l'ordre de cap líder. És a dir, prenen decisions de forma autònoma, basant-se en la posició dels Boids que hi hagi a prop seu. Per tant, de cada Boid ens interessa conèixer la seva posició, la direcció de la seva trajectòria i els veïns que té al seu voltant. Per recrear el moviment d'un Boid emprarem el vector direcció, de manera que a cada iteració de l'algoritme, la nova posició de cada Boid serà la suma del vector que representa la seva posició amb el seu vector direcció actualitzat. El vector direcció determina la trajectòria i la velocitat amb què es desplaça el Boid. La trajectòria d'un Boid està condicionada per tres regles: la regla de cohesió, la regla d'alineació i la regla de separació. La regla de cohesió implica que el Boid s'ha de desplaçar dirigint-se sempre al centre de masses del seu grup o veïnat. La regla d'alineació implica que la direcció de desplaçament del Boid ha de ser la mateixa que la de la resta de Boids del seu grup o veïnat. La regla de separació implica que els Boids han de mantenir una determinada separació per evitar l'amuntegament. Per calcular aquestes forces, realitzarem operacions molt senzilles d'àlgebra vectorial. Inicialment pintarem els Boids per la pantalla emprant píxels de color verd. En QuickBasic podem habilitar diferents modes gràfics amb diferents paletes de colors. Per a la representació gràfica del nostre programa emprarem el mode gràfic número 1, que permet treballar amb una resolució de pantalla de 320 x 200 píxels. Aquesta resolució està pensada per a les antigues targetes gràfiques CGA, introduïdes a l'any 1981. El fet d'emprar aquest mode gràfic i no un altre de major resolució és només per qüestions de rendiment.
Per poder observar com evoluciona l'estat de cada void en el temps, emprarem un bucle principal, on a cada iteració del bucle calcularem les forces a les quals està sotmès cada void i el repintarem novament a la pantalla. Per tal que el moviment dels voids sembli el més natural possible, cal afegir soroll al seu moviment. Per aconseguir això, aplicarem a cada void una petita força amb una direcció i intensitat aleatòries. Per aconseguir l'efecte de moviment d'un void, cal que a cada iteració del bucle principal es pinti de color verd el píxel que correspon a la nova posició del void. Però també cal esborrar el píxel on es trobava en la iteració anterior. Per esborrar un píxel cal pintar el píxel del mateix color que el fons, en aquest cas de color negre.
Els programes implementats en QuickBasic acostumen a ser molt lents. Per exemple, l'execució d'operacions matemàtiques és molt lenta. Tanmateix, en les fases inicials d'un desenvolupament ens pot interessar afegir algun mecanisme per alentir la velocitat del nostre programa, per assolir, per exemple, un frame rate adient. La velocitat en què es desplaça un void per la pantalla ve determinada pel seu vector de direcció. L'angle d'aquest vector determina en quina direcció es desplaça i la seva magnitud determina la seva velocitat. A cada volta del bucle principal es recalcula aquest vector en funció d'unes forces de tracció i repulsió que explicarem més endavant. Per fer el nostre programa més realista des del punt de vista estètic, modificarem l'aspecte visual dels voids. En lloc d'emprar un píxel per pintar un void, emprarem una línia. En realitat, aquesta línia serà la representació gràfica del vector direcció del void.
El comportament d'un void depèn del comportament dels voids que hi ha al seu voltant. És per això que per poder aplicar les 3 regles de l'algorisme, cal que cada void sàpiga quins són els seus veïns dins d'un radi en concret. El llistat de veïns d'un void s'obté calculant la distància euclidiana del void amb la resta de voids, descartant aquells voids que estan fora del radi del veïnat. Com que aquest càlcul és molt lent en QuickBasic, el que farem serà obtenir els veïns que hi ha en una àrea quadrada en lloc d'una àrea circular. Aquest canvi no afectarà gaire el comportament dels voids i millorarà notablement la velocitat del programa. La força de cohesió que cal aplicar a un void fa que el void es dirigeixi sempre cap al centre de masses del seu veïnat, aconseguint així que els voids més propers romanguin sempre junts. Per calcular aquesta força de cohesió, primer és necessari calcular el centre de masses dels veïns del void. El vector que s'obté de restar la posició del centre de masses amb la posició actual del void indica en quina direcció s'ha de dirigir el void per apropar-se al centre de masses.
La força d'alineació que cal aplicar a un void fa que la seva trajectòria sigui la mateixa que la dels seus veïns. D'aquesta manera s'aconsegueix que tots els voids del grup viatgin en la mateixa direcció. És important que l'alineació del void sigui el més semblant possible a la dels seus veïns més propers i no tant a la dels seus veïns més llunyans. La força de separació que cal aplicar a un void evita que aquests s'amunteguin quan viatgen en grup. Per tant, quan la distància d'un void respecte a qualsevol dels seus veïns és inferior a un valor definit, aleshores cal aplicar sobre el void una lleugera força de repulsió en el sentit contrari. En aquest punt de la implementació realitzarem alguns petits canvis en el codi per millorar el rendiment de l'aplicació. Per exemple, dins de la funció on es realitzen els càlculs de forces d'un void, podem utilitzar un únic bucle per calcular les forces de cohesió, alineació i separació, i evitar així recalcular operacions que només cal fer un sol cop.
Després d'aplicar aquests canvis, la velocitat del programa hauria de millorar notablement. Els obstacles són objectes estàtics que els boids han d'evitar col·lisionar. En aquest sentit, el càlcul que cal fer per obtenir la força de repulsió que evita la col·lisió és molt similar al càlcul que fem per obtenir la força de separació entre boids.